Begoñani, comencé la sesión ordinaria y pública después del ayuntamiento de 24 de novembre de 2015. En la part resolutòria, primer punt, proposició d'alcaldia sobre aprovació de l'acta de la sessió 2015-08 del 29 de setembre de 2015. Hi ha alguna qüestió que comentar? No. Correcte, s'aprova. Unanimitat, gràcies. Punt segon, proposició d'alcaldia sobre aprovació del pressupost general de l'Ajuntament de l'exercici 2016. Com és costum, vaig explicar per damunt les partides del pressupost abans de... Vale, el pressupost de quan? El pressupost d'enguany té una reducció important d'un 43,48% respecte al de l'any anterior. No deixa de ser el pressupost bàsic de l'Ajuntament de tots els anys. Si estudiarem la història dels anys anteriors, sempre ha sigut una quantitat similar, sembla. El que passa és que en l'any 2015 s'havia pressupostat la cancel·lació del préstec del Banc de Sabadell, del Pla de Nou a Proveedors, i per tant, aquesta cancel·lació estava en els passius financers i per tant pujava el pressupost en 200 de 7.000 euros per damunt, més algunes altres qüestions que ara veurem que enguany s'han llevat per no tindre la seguretat de poder-les contractar. En impostos directes la variació és mínima, puja en menys de 7.500 euros, un 4,60%. En indirectes puja un 30%, ara veurem partida per partida el que composa cada una d'elles. Les taxes baixen en un 2,5%, transferències corrents baixen en un 4,42%, ingressos patrimonials es mantenen igual, en assignació d'inversions reals no n'hi ha, transferències de capital es redueixen en 67,34%, és un dels altres motius que el pressupost de l'any passat era més alt perquè havia un remanent de pla provincial que era bianual 2014-2015 que es va incorporar al pressupost com a remanent i enguany aquest remanent no existís, està la dotació bàsica d'aquesta partida. Actius financers es queden en 0%, no n'hi ha 0 euros, perdó, no n'hi ha ninguna variació respecte de l'any anterior, i en passius financers, en el 2015 estan els 217.000 euros que us acabo de comentar, en el 2016 ja no van estar. Per capítols, comencem per el pressupost d'ingressos, l'impost de béns immobles de natura rústica, la contribució rústica, augmenta un 1%, pràcticament no n'hi ha ninguna variació, de 29.000 euros a 29.300, en el d'urbana puja un 3,43% com a conseqüència de l'efecte de la revisió catastral i la rebaixada dels tipus impositius, però a compte de pujar 0% puja un 3,43%, passa de 96.000 a 99.300, i els de característiques especials, que és el que paga Omar per el tramo d'autovia que creu el terme municipal, es manté conforme està en 14.604. En tot el tema d'impostos no se pressuposta d'acord a padró, sinó sobre el padró s'estableix un índex corrector que és la morositat, perdó, la morositat no, els pagos efectius de l'última liquidat, en aquest cas de 2014. Si se liquida un 96%, se pressuposta el 96% del padró i mai el total, ja sabem que no se pot cobrar sempre. En impost sobre vehicles, de 20.000 passa a 21.490, és un increment del 145%, però per més matriculacions, no ha hagut un increment del tipus impositiu. I en les plusvalies, l'increment de valor dels terrenys de natura urbana passa de 2.600 a 3.000, perquè veiem que l'execució en 2015 en aquest moment ja supera els 3.000 euros, que per tant hi ha una major mobilitat, se suposa que perquè hi ha una major alegria econòmica, una major mobilitat de terrenos que aporta una major quantitat a les arques. De 2.700 a 3.000 la pujada és pràcticament inestimable dins del pressupost, però se compta en aquesta quantitat. En l'impost d'activitats econòmiques sí que hi ha un increment gran respecte de l'any anterior, perquè hi ha societats probablement relacionades en entitats financeres que s'han donat d'alta en el padró d'IAE, per quotes nacionals, per quotes provincials també mos arriben. Enguany portem executats 3.076 en 11, pressupostem per al 2016 3.000 euros. L'any anterior ja s'havia liquidat també 2.937, l'any era una quantitat més pròxima a aquesta que la que s'havia pressupostat per l'any 2015, però cal recordar que quan s'ha pressupostat 2015 no s'havia liquidat encara 2014 i per tant no tenia coneixement d'aquesta quantitat. En impostos indirectes, que és l'impost d'obres, el mateix que passa amb les plusvalues, també es veu que hi ha un increment ja, una previsió per a tancar el 2015 en 2.475, se pressuposta el 2016 en 2.600 euros.
En abastiment d'aigua, el rebut d'aigua, el que cobra l'Ajuntament, no se varia el pressupost, la previsió no té liquidació encara del 2015, n'hi ha en aquest moment 251 euros, òbviament no és real, però la liquidació del 2014 eren 20.773 centèsit i encara que no s'ha fet una modificació del preu, sí que se considera que pot alto baix la quantitat de ser la mateixa perquè el consum tampoc ha variat. En taxes, que s'inclou només la taxa de manteniment de camins i sèquies, perquè s'ha eliminat la taxa de manteniment del cementeri, que era l'altra que figurava en aquesta partida. He anat agrupant partides un poc per no fer això més allà. La liquidació de 2014 era 23.351, en 2015 23.116, pressupostem a la baixa 20.700, que més val que ens sobra que ens falta. Llicències urbanístiques, per obres 1.000 euros i per terrasses d'establiments d'hostaleria, l'ordenança que aprovarem el ple passat, 1.180, és sobre els 800 que estan pressupostats l'any anterior, se puja un poquet de la mateixa manera que s'ha pujat el CIO i s'ha pujat els plusvalues i s'incorpora aquesta taxa que estava abans en l'ocupació de via pública. Declaracions responsables, se mantenen els 200 euros de pressupost, són quantitats que pràcticament el que busquen és mantindre la partida oberta per a poder incorporar el remanent si en algun moment es produïra, i les taxes de vados de 2.583 passa a 2.500 quan pensem que la liquidació de 2014 i l'execució actual del 2015 supera ja els 2.800 euros. En ocupació de via pública, suspensió temporal del tràfic, el mateix, 100 euros, s'han liquidat 100 euros en guany, és la idea de tindre obert aquest concepte a l'hora de fer alguna aplicació que sigui necessària. En la taxa d'aprofitament del vol, se liquidaren 9.194 en 2014, portem la meitat en 2015, 4.764, a falta de la segona part de la liquidació, se pressuposten 20.000 euros, que és un poc per baix. En la telefònica d'Espanya se manté 1.200 euros, s'han liquidat 1.500 en 2014, se preveu 2.200 en 2015, i en altres taxes, que és la del mercat, de 700 passem a 750, perquè veiem que la liquidació també és superior en els dos anys. Participació en els tributs de l'Estat, de 111.000 passem a 118.000, entre altres coses perquè el Ministeri ens ha confirmat que serà un increment pràcticament en aquesta quantitat, que portem liquidats en guany 85.000, se preveu en els dos mesos que queden de liquidació 114.000 al final de l'any, i a més així estem notant un poc ja l'efecte de la reestructuració tributària de l'Ajuntament, que com va dir, major esforç fiscal, major participació en els tributs de l'Estat, i ve incrementant aquesta quantitat any darrere any. De l'Administració de Comunitats Autònomes, que és el conveni de manteniment del consultori mèdic, 2.510, que és de la Generalitat, i que pràcticament se manté per a un altre. Les quanties que hem vist liquidades són superiors perquè aporten altres quantitats que, com no tenim seguretat de poder-les rebre el 2017, no hem ficat en el pressupost en cap cas. I de la Diputació són els convenis de l'Oficina Tècnica, conveni de l'Arquitecte Municipal, de l'Enginyer Industrial i l'Enginyer Tècnic Agrícola, que se pagarien, se suposarien 9.463 euros, que ve a ser el que la Diputació ha confirmat ja, de fet, que va aportar per aquests contrats. De famílies, se pressuposten així la venda dels tiquets de les calderes, del gener i del juny, les inscripcions de la marxa nocturna i les inscripcions de la volta a peu, sumant 2.130 euros, se va pressupostar un poc més de 2.450 en 2015, però la liquidació, l'execució actual, quan aquests tres events ja han acabat, són 2.228, que pot d'alto baix, pressupostem un poc a la baixa, el fet és de no tindre un excedent de crèdit que no correspon. L'arrendament de la finca Calamocs, continuem la necessitat de treure el plec d'arrendament de la finca Calamocs, són 50 familiars que té l'Ajuntament parats en la marxa des de fa ja 15 anys, i que toca intentar treure una rendibilitat i sobretot posar-les en funcionament. Hi ha hagut persones interessades que han vingut a l'Ajuntament, que s'ha preparat un ple de condicions, parlarem d'ell quan se tinga que treure, però la idea és treure-ho el primer any i ingressar 900 euros per ells al llarg de l'any. En transferències de capitals, és la part de la subvenció del Pla Provincial d'Obres i Serveis de la Diputació, 50.243, com he dit abans, en el 2015 s'havien incorporat remanents del pla bianual, i a més hi havia un pla del PA i un pla d'instal·lació de la paret interior, en quant tot això no està, quedem en els 50.000 pelats del Pla Provincial d'Obres i Serveis i no pressupostem absolutament res en aquestes transferències rebudes. Això és el pressupost de gastos, no n'hi ha actius ni passius financers, no n'hi ha intenció de contractar cap préstec i no n'hi ha cap intenció de rebre. En el pressupost de gastos,
analitzant també capítol per capítol, en personal baixem un 6-14%, no vol dir que baixen a cobrar més, no vol dir que n'hi ha partides que l'any passat estaven en el pressupost que enguany no van estar. En gastos corrents la reducció és del 10,93%, gastos financers del 35,11%, transferències corrents del 3,42%, inversions reals del 63,32%, com he dit, aquesta reducció és d'alguna manera fictícia, no s'aplica exactament a la realitat per aquest efecte d'aquestes remanents incorporats l'any anterior. No hi ha transferències de capital, no hi ha actius financers i passius financers baixa el 82%, tornaria de la mateixa manera, se quedaria en el que és l'amortització del préstec. Totes les partides del pressupost de gastos, tots els capítols del pressupost de gastos estan a la baixa, pressupostats a la baixa respecte de l'any anterior. En el capítol de personal, personal funcionari, el personal funcionari se pressuposta les retribucions bàsiques, la paga extra, els triennis i la recuperació de la paga extra, la part de la paga extra pendent del 2012, per això puja un poc més de l'actualització que n'hi ha prevista per l'any 2016, complement de destí i complement específic. Pràcticament augmenta un 6,08%, però el principal efecte és la recuperació de la paga extra. En el personal laboral, n'hi ha un increment major, n'hi ha un increment de 7.728 euros, perquè passa a este capítol la persona que estava contratada en l'Ajuntament com a secretaria d'alcaldia passarà a contratar-se com a auxiliar de biblioteca. És un canvi de lloc de treball provocat per l'entrada en vigor de la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, que impedís tindre personal de confiança i ens hem contractat com a persona laboral de la mateixa manera que estava contractada en les legislatures anteriors abans de contractar-la com a personal de confiança. La Seguretat Social a càrrec de l'empleador se reduís en quasi 3.500 euros, per efecte que s'han vist a fora contrats del pla del salari jove, que l'any passat sí que està en el pressupost i avui no està, i que per tant no s'han de calcular, s'ha calculat el percentatge que correspon la Seguretat Social a càrrec de l'Ajuntament, s'ha calculat, a l'haver menys sous s'ha llevat aquesta quantitat. En tallers, havien pressupostat 600 l'any anterior, se pressuposten 500 en guany, veiem que les quantitats liquidades no arriben ni de lluny ni als 500, i molt menys als 600 euros, són 247 en 2014, i 165 en el que va de 2015. L'execució de 2015 s'ha fet a 31 d'octubre, que és l'última que tenim disponible, evidentment que ara no s'ha fet. Els dividendos de la comunitat de les de Sant Marcelino són 1.200 euros, el pressupost en tots els anys. Es liquidaran 1.000 en 2014, portem executats 500, però no sabem mai quan es poden liquidar un dividendo, preferim tindre aquesta partida, que ha sigut sempre el màxim que ens han cobrat en un any, perquè no se quede mai sense crèdit suficient. Material d'oficina, passem de 250 a 375, venen a ser imports que és el que s'ha liquidat en els dos últims exercicis. Prensa, revista, llibres i altres publicacions és una partida de nova creació. Pressupostem en 100 euros la subscripció a la revista Rosal d'Estudis del Camp de Morvedre, és una revista que s'ha rebut sempre per l'Ajuntament, s'ha pagat en arreglo d'encàrrec a tres partides, segurament fem una partida independent per a tindre un major control. Podem creure que hi ha partides noves a efectes de controlar millor l'execució del pressupost i de saber a tota en quines condicions estem. Material informàtic no inventariable, el mateix, passa de 0 a 100, és una partida també de nova creació. Subministraments és l'àvia del rec del cementeri, del Pou de Santa Paula, els combustibles i carburants dels vehicles municipals, productes de neteja i aseo i els contadors d'abastiment d'avui. Els contadors d'abastiment d'avui és una partida també que es crea nova per a tindre un remanent suficient per a poder comprar contadors conforme vagin instal·lant-se. Si la demanda de contadors és molt xicoteta, tenim uno, si el venem, tenim els diners i en comprem un altre i se va incorporant aquesta partida. Les altres pràcticament se mantenen, se baixa un poc combustibles i carburants perquè en aquest moment realment només n'hi ha un cotxe de funcionament, se gasta menys i els productes de neteja també s'han ajustat un poc a arribar al que s'ha vist que s'està gastant en altres anys. En 2014, com diem, dos vehicles, 2.466, però en 2015 estem en 1.088, de lluny podem arribar a 1.300, lluny encara dels 1.950 pressupostats per al 2016. L'energia elèctrica se pressuposta comptador a comptador, s'ha pressupostat la mateixa quantitat de l'any passat. En 2014 se van liquidar 26.030 euros, en 2015 portem liquidats 22.234 en 94 euros, la previsió és que acabem en 28.000, que és el que s'ha pressupostat en aquests dos últims anys. I en altres subministraments, que és el material per a obres que fa el personal de l'Ajuntament, les obres que es fan per administració, obres de reparació i de manteniment, evidentment, 3.000, passem a 3.500 euros, en un increment que tampoc hem arribat en cap cas, però que sí que volem que tingui la partida suficient, si fos necessari. Comunicacions, serveis de comunicació, telèfons i internet de l'Ajuntament i serveis de comunicació postals, bàsicament el que es refereix a
correo certificat, ¿vale? 3.000, 1.000 euros, 4.000 euros, igual que s'han pressupostat en anys anteriors, quan dels resultats de ningú dels dos anys ha arribat a aquesta quantitat. Primes de seguro, passem de 5.080 a 5.300, és un increment de 220, se pressuposta de responsabilitat civil, edificis municipals, vehicles, responsabilitat civil de concejals i activitats escolars municipals. Aquest seguro és nou, es va contratar ja en aquesta legislatura per a cobrir la responsabilitat civil dels carrers electes. D'alguna manera, l'increment és menor d'aixòs 550 euros que val aquesta prima perquè se va aconseguint sempre ajustar les preus de les altres perquè no hi hagi excessos. En tributs, és la tassa de la Diputació de València pel servei de gestió tributària, per la recaptació tributària, pel servei de recaptació tributària que es fa la Diputació. Les taxes agràries de la finca Calamots i la vinya rústica, quan sabeu la finca Calamots està en terme d'Almenar, així que hem de pagar els tributs locals, tot això suma 12.405, en 11.000 se va liquidar en 2014 i de moment portem 2.000 liquidats en 2015, però estem pendents encara de la liquidació definitiva de la Diputació de València. En gastos esportius, entrem en la partida que antes era gastos culturales i festivos, era una partida global, s'ha desglossat. En gastos esportius, en 2015 se pressupostava en 2.500 euros perquè només estava la volta a peu, s'ha incorporat a l'escola de pilota, volta a peu a Benavítec, i la mitja marató, la col·laboració de la mitja marató de Vall de Segur. Suma 4.200 euros, un increment de 1.700 respecte de l'any anterior. Programes infantils i juvenils, escola de música, tallers infantils i juvenils i la programació de Nadal i Reixos. Teníem 1.020, que era només l'escola de música, i hem incorporat ara aquestes dos que considerem més afins a aquest apartat, 4.620 per al 2016. En altres serveis de programació anual, la marxa natural i una de granita és el concurs de fotografia, que ja portem, en un any ja són 4 anys, en altres ja s'ha fet el segon, de 700 euros passa a 1.000 euros, que és la incorporació del concurs de fotografia, que fins llavors era només la marxa nocturnal que s'havia pressupostat. Bou de gener i calderes, és partida de nova creació també, se trau de la partida de festes, perquè és un event independent, que se pot independitzar fàcilment, se pressuposta en 2.100 euros, i de 18.244 que tenim per a festes passem a 15.500. La variació en aquest cas és més 2.100 perquè la partida no existia, en aquest cas la reducció està pròxima als 2.750 euros, quan vegem que les liquidacions de l'any anterior són molt superiors perquè agrupaven totes les altres partides que hem vist fins a aquest moment. Gran part d'aquestes liquidacions són diners que venen subvencionats o bé pel SAC de la Diputació o bé per altres entitats que subvencionen actes culturals o festius. La participació en xarxa de llibres de text, després parlarem de la xarxa de llibres que hem d'acordar avui, si ens pareix bé, adherir a l'Ajuntament a aquesta possibilitat que els pares reben una ajuda per a la compra de llibres de text, és també una partida de nova creació, pressupostem 4.732,86 euros, n'hi ha uns 70 xiquets, a 66,67 euros, que és l'aportació que ha de fer l'Ajuntament. Manteniment d'instal·lacions elèctriques, n'hi ha un conveni firmat per a tots els punts d'enllumenat. Continuem demanant a més als veïns que per favor ens diguin sempre que vegin algun punt de llum que té un funcionament deficient o que no funciona, que ens avisen per a poder avisar a l'empresa de manteniment i que faci el manteniment oportú. Se pressuposta el mateix de l'any anterior, que és la mateixa liquidació de 6.765, que és el que figura en el contracte en aquesta empresa. I en manteniment d'espais públics està el manteniment de jardineria i altres treballs realitzats per altres empreses, que són 14.252 en 62 euros, però dels 11.251 que se pressupostaven l'any anterior. Convenis de l'oficina tècnica, és el contracte de l'arquitecte, de l'enginyer agrícola i de l'enginyer industrial, en distàncies que la Diputació subvencionarà alguna part, nosaltres fiquem la part que falta i se pressuposta la mateixa quantitat de l'any anterior. En contracte de serveis exteriors, tota aquesta línia, serveis de vigilància de la salut i prevenció de riscos laborals per 1.000 euros, la col·laboració del registre de la propietat en la gestió de les plusvalues 600 euros, la gestoria 2.700, el servei de manteniment informàtic 1.045,32, el servei d'alarma de l'escola 377, el servei d'alarma de l'espai jove 551, servei de gravació de sessions ordinàries del ple 1.089, el servei de manteniment de fotocopiadora 400 i la segona fase de la implantació del portal de transparència 2.080 en 50. El pressupost de 2015 era 9.250 euros, el de 2016 9.844 en 10, entre altres coses el servei d'alarma de l'espai jove en 2015 no estava, s'ha contratat al llarg de l'any i s'ha incorporat completament al pressupost. El programa Menjar a casa se redueix a regla a les liquidacions que vegem d'anys anteriors, se pressupostava sempre per el total màxim del conveni, s'ha vist que no se cobrís,
pressupost de 840. Al final són partides vinculades que en cas de necessitar no hi hauria ningú inconvenient per a rescatar aquests 360 euros que falten així. I els convenis d'analítica d'aigua i del sistema d'informació geogràfica se pressupostaven l'any passat 1.650 euros, en guany passa 2.876 per l'import d'aquest conveni d'analítica i el CIF que continua igual que sempre. Gastos d'edició i distribució, que és la col·laboració de l'Ajuntament en premsa comarcal i demés, de 1.200 hem rebaixat a 1.000 euros, veiem que les liquidacions són molt inferiors en els dos anys, i el manteniment de la planta potabilitzadora de 6.000 a 9.000 perquè augmenta 3.000 euros, perquè ahir sí que podem pensar que pot haver alguna derrama extraordinària que ens pugui afectar i que volem tindre pressupostada també. Els interessos de préstecs, passem d'11.600 pressupostats en 2015 a 7.381,09 pressupostats en 2016, sobre els 21.869,63 que s'hi liquidaran en 2014. Anem amortitzant, anem anticipant amortitzacions de crèdit, el preu dels interessos està baixant de forma molt important, estem quasi en el 30% del que es va liquidar fa dos anys, no hi ha previsió de noves contractacions, i per tant s'ha pressupostat el que fica al quadre d'amortització, que únicament podria haver alguna variació en un cas del punt del tipus d'interès, però que seria mínima perquè ja estem en uns nivells de deute molt controlats. Interessos de demora, se pressupostaven 200, se'n paguen 100, però portem dos anys que no s'ha pagat res, s'estan pagant les factures a 30 dies, no hi ha que pagar interessos de demora, i en els gastos bancaris se continuen pressupostant dels 500, si se liquidaran els 750, així 379,20 per una comissió de cancel·lació anticipada. Transferències a entitats municipals, Mancomunitat de les Valls, Junta de Més de la Font de Quart, Federació Espanyola de Municipis i Federació Valenciana de Municipis. Aquestes dues quantitats cal dir que s'han pressupostat les mateixes que en 2015 perquè no ens han comunicat encara l'aportació que s'ha de fer en l'any 2016. A la baixa o a l'alta serà molt xicoteta la variació, s'ha pressupostat el mateix, 13.477, 13.475, que pràcticament no hi ha variació, baixa un 2%, però és simbòlic. La subvenció a l'AMPA sí que se redueix de 1.200 a 700 euros, no se redueix perquè està la participació en els programes de xarxa llibre, però, òbviament, l'aportació que fèiem a aquesta entitat l'anem a reduir d'alguna manera per a poder compensar aquesta altra aportació que l'Ajuntament ha de fer. Inversió en infraestructures, només se pressuposta la part corresponent al Pla Provincial d'Obres i Serveis del 2016 per 52.327, l'any passat ja he dit que s'havien incorporat remanents de l'any 2015. La redacció de projectes correspon als projectes del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles, no és del Pla Provincial, que estan subvencionades així la realització dels projectes, de les 4 obres dels 50.000 euros que ens ha donat la Diputació en aquest últim trimestre, se tenen 6.325,86 euros. Senyalització i seguretat vial, se pressuposten 800 euros perquè sempre fa falta alguna senyal, sempre fa falta pintura, sempre fa falta alguna cosa, no tenim una partida diferenciada per això. I l'amortització de l'etat de Sagunt, 1.914 euros, també se diferencia els 160 i alguna euros que s'aporten tots els anys a aquesta amortització. L'amortització de préstecs, la part de capital, en el 2015 s'incorporava aquell pressupost de 217.000 euros, que en 2016 no està. Pretenem amortitzar en amortitzacions ordinàries, o sigui, la idea és sempre fer amortitzacions extraordinàries també, 45.625,89 euros al llarg de l'any 2016. I en això està el pressupost. A partir d'ací, qualsevol dubte, qualsevol pregunta que tindrà. Es que no me he enterado, ¿se lo puedes repetir? Ahora mismo. ¿Todo claro? Sí, señor. ¿Salva alguna pregunta? Sí. M'agradaria incidir en el tema de la utilització del valencià, tant en els diapositives... Mira, volia demanar disculpes abans per no haver-ho fet en valencià en aquestes diapositives, només per una qüestió molt senzilla. No m'ha donat res. I com el material estava en castellà i han sigut captures de pantalla, s'ha passat en castellà, no per altra cosa. Com veuràs, la explicació l'ha fet íntegrament en valencià. Per tant, podem dir que ha sigut bilingüe. No és la necessitat de demanar disculpes, però a l'hora d'utilitzar un idioma, crec que primerament podríem utilitzar el valencià, ja que és l'idioma més general. M'agradaria saber també a què van destinats els diners que estan pressupostats per al bou de gener.
suposa que els calderes i el bou, però vull saber més específicament. Calderes i seguro. Calderes i seguro. No, l'Ajuntament no paga el bou, no paga absolutament res de la festa, només la part de seguretat de la festa, que la portem igual que s'aporten festes a les altres penes que fan bou. I el tema de les terres de que tenim la marxa al l'Ajuntament, com s'assignarà o se decidirà assignar qui podrà treballar aquestes terres o tindre aquestes terres? Ahir en principi s'ha de treure un plec de condicions d'aquest arrendament. No està, hi ha una proposta ja prou avançada per la secretaria, però o bé la Junta de Portaveus o bé la comissió corresponent ens assentarem a definir, perquè era una de les qüestions que faltava per acabar, per a definir quins són aquests baremos per a veure qui se fa en aquest arrendament. Va. No està tancat, només s'ha pressupostat aquesta quantitat, però això tema ni s'ha fet públic encara, sí, clar, ni s'ha tancat el ple de condicions, i quan el tanquem, òbviament, la comissió que correspon o bé la Junta de Portaveus, ens ficarem a treballar en ella. No, clar, he vist que les despeses uns, a un vora 300 euros, però després se valora que es va demanar per l'arrendament d'eixa terra uns 900 euros. Són vora 300 euros si afegeixes el dividendos un mes, són 1.500 euros. Va. El plec és evidentment a l'alça, un dels criteris és el preu, l'oferta de preu que pugues fer a partir de 900, nosaltres pressupostem per el mínim, però si el criteri exclusiu, que no va ser, fos el preu, qui dona 900 euros va quedar darrere del que en dona 950 i darrere del que dona 1.380. El que nosaltres en el pressupost d'ingressos, com heu vist, sempre hem intentat ajustar les quanties a quantitats mínimes. És a dir, preferim un remanent de pressupost que una falta de partida pressupostària per a quadrar els gastos que venen derivats o que venen ajustats a aquest pressupost d'ingressos. Res més? Alguna qüestió per així? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Punt tercer, proposició d'alcaldia sobre depuració de saldos no pressupostaris. N'hi ha una quantitat de pagos pendents d'aplicació que venen d'anteriors a la liquidació de l'any 2006, més de 9 anys ja. No es pot entrar a la comptabilitat anterior perquè per determinats motius que no venen al cuento se va anul·lar aquesta possibilitat a l'Ajuntament, que entre altres coses entenem que era propietari d'aquesta comptabilitat però que no pot accedir a ella. S'han arrastrat sempre com a saldos i aquests saldos afecten el remanent pressupostari de tots els anys. El que proposem per a l'aprovació del pleno és fer una depuració d'aquests saldos, que aquests saldos no figuren, que per tant no afecten, afecten positivament al superàvit, però és un superàvit fictici que al final no queda reflectit en absolutament res. No n'hi ha una afecció a tercers, perquè aquests tercers tots han cobrat les factures que corresponien, per almenys ningú les ha reclamat i ja ha hagut temps suficient, inclús un pla de pau a proveedors on s'ha demanat a tots els proveedors dels ajuntaments que aportaren aquestes factures pendents de cobro, i com que desvirtua aquest remanent de tesoreria, la proposta és rectificar-los a zero i rectificar-los a zero se liquida, se neutralitza i s'efecta. Votem o tenim alguna pregunta? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Gràcies. El punt quart és la proposició d'alcaldia sobre aprovació del Pla Territorial Municipal Front a Emergències. És un pla que s'ha enviat a la conselleria, és un pla prefabricat que demana l'adhesió del ple de l'Ajuntament. Demanen l'adhesió del ple al pla que ens han enviat, es diuen centres de comunicació, gabinets d'informació, nomenament del director del pla, en fi, s'hauria després d'aquesta aprovació passar-ho a estudi de l'oficina tècnica per a veure quines són les accions que s'haurien de previndre en cas d'emergència. Esperem que sigui un pla que no tinguem que gastar mai, però que convé tindre-lo, i ja dic que ens l'han enviat per a la nostra aprovació. Teniu la còpia? Sí, per correu. Sí, lo está viendo, lo está viendo. ¿Voten? Endavant. ¿Vots a favor? Per unanimitat, gràcies. No n'hi ha més. Punt 5, proposició d'alcaldia sobre declaració de microreserva vegetal La Closa. Com sabeu, en el ple anterior van deixar damunt la taula el tema de la denominació de la microreserva. Em sap mal que el padrí no estiga per a poder defendre el nom que ha proposat. Es va quedar pendent que ell proposaria un nom i l'altre dia la Junta de Portaveus ens va dir
que si ens pareixia bé denominar-la pues, com el nom genèric d'aquesta partida, que és la prosa. Trobo que no hi ha cap inconvenient i al final el que interessava era, per una part, donar-li aquest nom i per altra part, la conformitat del ple per a la declaració de la microreserva, que són les dues qüestions que tenim que sotmetre ara a votació. Vots a favor? Tens algun dubte? Sí. Una vegada que no pregunte. M'agradaria aprofitar, ja que queden alguns punts encara per aprovar, si podem dur-ho darrere per a l'últim punt i així n'esperem a veure. Perfecte. Ja que ens ha comunicat que va este a vindre. Este punt està agafat, queda molt a les empreses. Que el deixarem per a final, per a proposta. Punt 6, proposició d'alcaldia sobre la seva conveni subscrit entre l'organisme autònom Jefatura Central de Tráfico i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies per a l'intercanvi d'informació i la mútua col·laboració administrativa. És un conveni que ens envia la Direcció General de Tràfic a conseqüència d'haver-li demanat informació sobre uns vehicles presumptament abandonats en via pública. Es van dir que per a donar-nos aquesta informació facilitaria molt i s'ha firmat un conveni d'intercanvi d'informació, una mútua col·laboració entre les dues administracions o entre les tres administracions. N'hi ha tràmits en quant als beneficis que té per a l'Ajuntament, n'hi ha tràmits que els veïns podrien fer així, com a la certificats de permisos per canvi de domicili o d'adaptació del nom al valencià o qualsevol qüestió semblant. No té cap contraprestació per part de l'Ajuntament, ni econòmica ni de fet. I en el moment que nosaltres l'aprovem, faltarà, això sí, l'aprovació del Ministeri, del conveni de l'Ajuntament de Benavites per a poder-la. La intenció és bàsicament poder rebre aquesta informació, poder tindre accés a aquesta informació que en algun moment necessitem i que no sabem on recurrir, perquè si el vehicle està matriculat, empadronat en el poble, és molt fàcil recurrir al padró, però si té un empadronament diferent no podem saber això. La firma del conveni únicament és per a facilitar aquesta gestió a la part administrativa de l'Ajuntament. Alguna qüestió? Vots a favor? Punt 7, proposició d'alcaldia sobre ratificació de la resolució d'alcaldia 2015/168 de 10 de novembre del 2015. És la resolució, en el seu moment, quan ens demanaren l'adhesió de l'Ajuntament al projecte, al programa de xarxa llibres de text de la Comunitat Valenciana, es va fer per resolució d'alcaldia, entenguem que és un projecte o un programa que pot interessar en independència ja de les qüestions polítiques, ideològiques i demés, és un programa que pot resultar interessant per als veïns del municipi. N'hi ha una tercera part d'aportació de la Generalitat, una tercera part de l'aportació de la Diputació que es podria perdre si l'Ajuntament no participava i, per tant, com heu vist, pressupostem per al 2016 la quantitat necessària per a participar en aquest programa. S'ha de ratificar l'acord i la resolució d'alcaldia perquè s'ha demanat que se ratifiqui per el ple. En quant a les condicions, pràcticament no sabem res més que el que se rumoreja en Vox Populi. No sabem encara el pla de presentació de sol·licituds, no sabem encara el format de presentació de sol·licituds. Sabem que se té que presentar, això sí, una factura o bé a nom del pare o bé a nom o de la mare o bé a nom del fill o de la filla, o bé també hi ha una possibilitat en cas de que aquests llibres s'hagin pagat les associacions de mares i pares de poder-ho fer aixina. L'aportació màxima és de 200 euros, 100 en una primera instància al llarg de desembre, gener, i 100 a la devolució en correcte estat d'aquests llibres de text. L'Ajuntament aporta només la tercera part. S'inclouen només llibres i material curricular, no és material de recolzament, no s'inclouen llibres de lectura ni res d'això tampoc. I en independència, torno a dir, de totes les matisacions que tant el Col·legi de Secretaris com Conselleries com demés estan ficant al tema, la idea és adherir-se nosaltres a este programa per afavorir aquests 70 i alguna cosa xiquets que he dit abans en l'aprovació del pressupost. Entre altres coses, en el pressupost ho hem aprovat en el capítol segon com una compra, ¿vale? El Col·legi de Secretaris i Interventors està dient que això no és una compra perquè no és un material que vagi a gastar l'Ajuntament, que hauria de ser una subvenció. El més que pot passar és que s'hagi de fer una modificació posterior del pressupost per a canviar-ho de capítol, però quan la partida està pressupostada únicament seria manejar-ho un tràmit administratiu per a poder-ho tirar a. ¿Vale? Alguna qüestió? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Gràcies. Punt 8è, proposició d'alcaldia sobre aprovació de la declaració Ciutat Solidària en l'Alzheimer. L'associació AFACAM va estar la setmana passada a l'Ajuntament demanant
que proposant a l'Ajuntament aquesta declaració de Benavites com a ciutat solidària en l'Alzheimer en la firma d'un acord que es va estudiar en la Junta de Portaveus, que realment a nosaltres ens afecta en quant a la possibilitat de poder organitzar algun tipus d'acte solidari en aquest col·lectiu, però que no ens obliga realment a res, val? I d'alguna manera sí que podem trobar un recolzament si hi haguera algun cas en el poble, o quan haguera o quan hagi hagut algun cas en el poble, poder trobar aquest recolzament per a una situació familiar complicada com és la que provoca aquesta malaltia. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punt 9, mocions. Tenim alguna cosa? Jo vull comentar-vos una cosa en el punt de mocions. Des de l'Associació Valenciana de... l'Associació de Juristes Valencians, perdó, els han enviat una moció per la retirada dels recursos d'inconstitucionalitat contra les lleis de dret civil foral. És una moció que proposa que l'Ajuntament de Benavites s'adherisca al manifest promogut per l'Associació de Juristes Valencians, pel qual es demana la retirada dels recursos d'inconstitucionalitat contra les normes de dret civil valencià i la revisió de l'acord de les Corts Valencianes, Presidència de la Generalitat, Corts Generals i Presidència dels Governs Espanyols. Pues la comunique perquè la persona que l'ha dut a registre entenc que es mereix que per lo menos el ple tinga coneixement de la presentació d'esta moció, però planteja que, com s'ha fet sempre, mocions que no tinguin un fondo relacionat amb les competències municipals no es tracten en el ple, conforme estem duent des de primers de la legislatura anterior, i per tant deixem que siguin les Corts Valencianes o qui corresponga qui debata aquests tipus d'assumptes. ¿Vale? Us pareix? Uh-huh. No n'hi hauria problema en votar-ho, però endavant. No votem i així no trenquem un precedent. Punt 10. Bueno, no, podem esperar. Sí, sí, clar. Sí. No. Este el botem, eh? Ui, sí, no, el vull ser votat. La closa. Sí, era el pendent, anem a esperar un moment més. Però punt 10, comunicació de les resolucions d'alcaldia des del 24 de setembre al 15 de novembre de l'any 2015. Sí, que van de la resolució número 149 a la número 172. Tenim la 149 de 28 de setembre, reconeguem i ordenant el pago d'una relació de factures per import de 13.207,88 euros. La de 29 de setembre, que és la 2015-150, aprovant la relació de pagos de les nòmines de personal del mes de setembre per import de 1.479,77 euros. La 151 de 2 d'octubre, tornant una garantia definitiva d'una obra. La 152 de 6 d'octubre, tornant una garantia també, una fiança de les obres d'ampliació de camí estret i camí d'Almenara. La 153 de 14 d'octubre, ordenant la baixa del padró municipal d'habitants d'un veí. La 2015-154 de 16 d'octubre, reconeguent l'obligació de pago i ordenant el pago de part de la paga extra de l'any 2012 al personal de l'Ajuntament, que en el seu moment no se va pagar. La 155 de 21 d'octubre, ampliant l'ordre d'execució de la resolució que està dins de la resolució d'alcaldia 2014-120. La 156 de 21 d'octubre, reconeguent l'obligació de pago de la factura subvencionada dins del programa de Diputació de València per al subministrament de LEDs. La 157 de 27 d'octubre de 2015, reconeguent i ordenant el pago d'una relació de factures per import de 8.413,53 euros. La 158 de 27 d'octubre, ordenant l'execució subsidiària de les obres ordenades en les resolucions d'alcaldia 2014-120 i 2015-155. La 159 de 28 d'octubre, aprovant les nòmines de personal del mes d'octubre. La 160 de 24 d'octubre de 2015, designant els locals i els llocs per a fer actes de campanya electoral per a les pròximes eleccions de 20 de desembre de 2015. La 161 de 29 d'octubre, ordenant una execució d'obres en l'immoble situat en la carretera Almenara número 3. La 162 de 29 d'octubre, rectificant uns errors materials en una resolució d'alcaldia, la 2015-156. La 163 de 2 de novembre, ordenant l'execució d'obres en l'immoble situat en el carrer Doctor Berenguer número 29. La 164 de 3 de novembre, aprovant el projecte per a l'acondicionament de l'auditori, inclòs i nomenant director d'obres d'aquest projecte, que és una de les obres que estan dins del programa de Diputació de les inversions financerament sostenibles. La 165 de 3 de novembre, aprovant el projecte d'obres instal·lació de Zócalo en l'aulori infantil i nomenant director d'obra, que és una de les obres de la subvenció de Diputació de les inversions financerament sostenibles.
La 166 de 4 de novembre, aprobant el projecte per al sanejament, el projecte d'obres de sanejament de la façana de l'Eglise de Benicalaf i nomenant director d'obra. La 167 de 4 de novembre, rectificant la resolució d'alcaldia número 2015-160, relativa la modificació és relativa als dies i als horaris per a la sessió gratuïta de locals per actes de campanya de les eleccions generals. La 168 de 10 de novembre, sol·licitant una ajuda dins del programa de la Generalitat per a la constitució d'una xarxa de llibres de text i de material curricular per a l'alumnat del poble. La 169 de 16 de novembre, convocant la sessió extraordinària del ple 2015-09 de 24 de novembre de 2015. També la de 16 de novembre, la 170, adjudicant el contracte d'obres per al sanejament de la façana de l'edifici de Benicalaf. També de 16 de novembre, la 171, aprovant la modificació de crèdit 2015-17. I per últim, la 172 de 17 de novembre, aprovant el projecte de minoració de la potència de l'enllumenament públic, també una de les obres incloses en el programa d'inversió financerament sostenible 2015 de Diputació de València. Alguna pregunta? Pues punt 11, comunicació d'informes de Secretaria d'Intervenció. Només n'hi ha que comunicar un informe, que és el de el que se va emetre i se va remetre al Ministeri d'Hisenda sobre el període mitjà de pago del tercer trimestre de 2015 i el període medio de pago s'ha situat en menys 2,62 dies, la qual cosa vol dir que dins dels primers 30 dies des que se rep la factura se reconeix l'obligació de pago i s'ordena el pago i se materialitza el pago. És a dir, 32 dies, bueno, 31,38 dies abans del període màxim que se tindria per fer tot ixe treball. Punt 12, informe d'alcaldia. En primer lloc vull donar situació de dues qüestions que s'han tractat en sessions anteriors del ple. Seguim per una part a l'espera de la contestació del Servei del CEPE sobre la moció aquella que presentaren per als contrats del desempleo agrari. No hem contestat, ens contestaren en el seu moment que se tractaria la següent reunió del Consell Comarcal, i aquesta reunió no sabem si s'ha fet, però en qualsevol cas no hem rebut ninguna contestació. I respecte a la carta que li enviarem a Bankia, que s'acordava en el ple anterior també, tenim acuse de recibo de correus, no de Bankia, en l'oficina de Faura del dia 1 d'octubre, en l'oficina de Pintor Sorolla en València del 5 d'octubre i en el Passeig de la Castellana de Madrid també del 5 d'octubre i tampoc hem rebut cap tipus de contestació. En la comissió corresponent crec que seria qüestió de començar a tractar aquest tema d'una manera un poquet més interès. En quant a les actuacions realitzades en aquests dos mesos des del ple anterior, per una part en el tema de solars i de parcel·les abandonades s'ha enviat una última comunicació a tots els propietaris demanant per favor que netegen i que mantinguin la neteja d'aquestes parcel·les. Si no feren cas, ja entraríem en multes pecuniàries i en avisos en data límit per a dur endavant aquest tipus de neteja. S'han fet les reparacions en l'escola d'acord a l'escrit que havia enviat la direcció del centre. Òbviament no s'ha pogut reformar l'horari infantil, que és una de les qüestions que s'ha aprovat dins del pla d'inversions financerament sostenibles, la instal·lació de sòcol i el pati, que és una de les qüestions que queda pendents per a quan se puga afrontar la remodelació integral de l'horari de primària. Remodelació actual e integral, perdó, de l'horari de primària que no figura en els pressupostos de la Generalitat per al 2016, pese a haver un acord en el mes de març en el secretari de la Conselleria d'Educació que figuraria, s'ha enviat una esmena demanat al Grup Popular en les Corts que presenta una esmena i el pressupost per a que figure aquesta obra. És una obra en un pressupost de 200.000 euros que al pressupost de la comunitat realment no li afecta absolutament en res i que a nosaltres, sobretot als xiques del poble, es faria un important favor. En quant als sumideros del clavegueram, s'han netejat i s'han revisat. S'ha tornat a fer una revisió completa de l'enllumenat públic, revisant aquells punts que tenien un funcionament deficient o que no funcionaven. Tornem a demanar, ja ho he dit abans, però ho torno a dir, a qualsevol veí que veja qualsevol defecte en l'enllumenat que per favor informi a l'Ajuntament perquè moltes vegades no es reparen perquè no tenim coneixement d'ells, ve a través del servei de WhatsApp, ve per telèfon, ve per correu electrònic o ve presencialment en les oficines, quan ens avisen i el contracte està fet, està pagat i que per tant només és qüestió d'avisar que vinga l'empresa i se repare de manera immediata. S'han construït els bancs i s'ha donat servici d'abastiment d'àvia
Els paelleros s'han encès totes les paraules del xatí que queden prop per a veure si s'enllumenat és suficient i en cas que no ho fora s'estudiaria la manera de posar alguna il·luminació auxiliar perquè els paelleros puguin gastar-se tant de nit com de dia. S'ha reparat també el servei de megafonia i els desperfectes produïts pel llamps de les tronades de final de l'estiu, especialment en la torre i en l'enllumenat públic. S'ha instal·lat un temporitzador per la il·luminació de l'espai jove, de l'espai jove. Les llums estan enceses de 18 a 24 hores mentre no canvia l'horari. El problema que teníem és que la llum s'apagava des de dins i per així l'últim que tancava no tenia llum. Llavors instal·lem aquest temporitzador de manera que sempre estigui aquesta possibilitat. S'han instal·lat nous bancs i nous papereres d'acord al Pla de Mobiliari Urbà de la Diputació de València en la part de l'ARAP. Estem pendents ara de l'instal·lació, que ja s'han encomanat i ja s'han pres les mides i s'estan treballant, d'agarradors, igual als dos escalons d'accés a les oficines municipals, com en l'accés de la part nova a la part antiga del cementeri municipal. S'està estudiant la reparació del rellotge del campanar, que és un rellotge de l'Ajuntament, curiosament, instal·lat en l'Església, però un rellotge de l'Ajuntament. Es va fer un primer ajust, no ha sigut suficient, i ens ha passat una factura que supera els 750 euros de reparació del rellotge que anem a estudiar detenidament abans de contractar. S'ha gestionat la retirada de dos vehicles abandonats en via pública, que és el que ha motivat el conveni que hem parlat abans en la Direcció General de Tràfic. Estem fent les averiguacions necessàries per a una caravana que n'hi ha aparcada des de fa molt de temps en la plaça dels Horts en aquestes mateixes condicions. S'ha tornat a obrir l'espai jove com a aula d'estudi, s'ha tornat a posar a disposició dels joves l'espai jove com a aula d'estudi, se va organitzar i s'han donat els premis del segon concurs de fotografia Vila de Benavites. S'ha posat en funcionament pel Consell dels Joves el servici Aconsella perquè la gent major que tingui problemes tecnològics tingui que recurrir d'una manera gratuïta per a poder-los resoldre. S'han organitzat xerrades al llarg dels jubilats, de successió de testaments, ansietat, depressió i estrès en la dona, aprendre a relaxar-se a casa i un taller de reciclatge i risoteràpia per als majors. Es va col·laborar, com tots els anys es fa, en la festa de Santa Teresita en un contacontes. Es va organitzar i es va dur a terme un sopar solidari en Abraza Nepal, un projecte de 5 pobles de les Valls, o d'un grup de gent dels pobles de les Valls, millor dit. S'ha aconseguit aportar a aquest projecte 338 euros d'ajuda. S'ha començat un nou curs de l'escola de pilota. Es va enviar aquella enquesta sobre cursos de formació que vam parlar en algun moment en una reunió, trobo que era inclús informal, de portaveus. S'han programat dos cursos de valencià que donaran començament al mes que ve si s'arriba a la quantitat mínima de participants, perquè ara falta que ratifiquen aquest primer interès. S'està ultimant l'organització de les primeres jornades sobre Benicalap, que tindran lloc el dia 4 i el dia 5 de desembre. El dia 4 per la vespre, una part, podem dir científica, en quatre ponències relacionades amb poblats abandonats i particularment en Benicalap i en l'Església, així en l'Ajuntament, i el dia 5 una excursió per a la visita de vestigis de poblats antics en el terme de Benavites. I s'està organitzant la programació de Nadal, igual que l'any passat, especialment dedicada als xiquets. Per altra part, tenim una invitació d'un nou diari comarcal que es diu El Garbí, que es presenta el divendres, si teniu interès vos la passe per a que pugueu acudir, i hem rebut un premi del periòdico d'aquí que vull compartir amb tota la corporació. És, conforme vaig dir en aquell acte, un premi al consens per pròpia definició, no pot estar només per a una persona soles. Entenc que aquesta nova manera de fer ajuntament, aquesta nova manera de fer política és de tots i que per tant el premi no me correspon a mi, sinó que correspon a la Corporació de Benavites i vull compartir-lo amb tots vosaltres. Per altra part, hem rebut també la confirmació de la liquidació definitiva de l'aportació dels tributs de participació en els tributs de l'Estat del 2013, la part que havia de tornar, que vam votar per a demanar poder-la tornar en 10 anys. Ens ho han aprovat i la primera quota, la primera part, es tornarà en gener del 2016. I per últim, en quant a la situació financera de l'Ajuntament, s'ha fet una amortització anticipada de 35.000 euros, que suposarà un estalvi d'interessos de més de 14.000 euros al llarg de la vida del préstec i el recurtament en la finalització de l'amortització en 30 mesos abans del que estava en el seu moment prevista. I el deute comercial de l'Ajuntament en aquest moment, el deute en proveedors, és de 7.207,35 euros. Normalment sempre diguem que el deute és 0 perquè està referit a final de mes, però ja està firmat
está firmada la orden de pago, es para efectiva el divendres y se conté quedará a cero, los 850 euros de dientes que queden y quedarán pendientes, el deute financiero se sitúa ya entre 647.703 en 15 euros y la devolución pendiente de la participación en tributos del Estado, que son 15.989 en 80. El total de deute brut en este momento se sitúa en 371.750 en 30 euros. Subvencions de cobro pendents, entre reconegut per l'entitat que ens ha d'aportar, 11.297 en 71, sense haver reconegut encara, però pendent que es reconega, per 31.635 en 04, per tant, el deute net és de 328.817 en 55, i el saldo de tesoreria de 77.167 en 63 euros, que estem estudiant la possibilitat de fer una altra aportació extraordinària al préstec per a reduir aquesta quantitat d'interessos, y pero siempre reservando un remanente de tesorería para hacer frente a los pagos del plan de inversiones financieramente sostenibles que nos queremos en un descubrir cuando vuelva. Y ese es el informe, si tenemos alguna cuestión que duda comentar en este momento. Y si no, pasemos al punto 13, prex y preguntes. Pero tú no has hablado con Alfredo. Yo he hablado con Alfredo y me ha dicho que un día a las 8. Ya, pero de la closa. No, sí, esto lo propuso él en la Junta de Portavoces. Pero con el cambio de nombre, él estaba... Este nombre lo propuso él. O sea, el denominar a la microreserva la closa es un nombre que lo propuso Alfredo. Por eso he dicho que es una lástima que no esté el padrino, pero que es él el que ha propuesto esta denominación. Obviamente, cuando venga supongo que la va a votar a favor. Pero nos hubiese gustado que hubiese estado en la votación. Lo que pasa es que este pleno ha sido mucho más rápido, supongo que incluso de lo que él preveía también. ¿Tenéis alguna pregunta? ¿Alguna cuestión que comentar? No. ¿Tampoco? Tenéis que votar. ¿Vale? Tornem al punto que queda pendiente. El punto 5. Proposición de la alcaldía sobre declaración de la microreserva vegetal de la closa. ¿Vaig a favor? Per unanimidad. Si no consta como que vota tots a favor también. Salsa la sesión, se sí, acaba el orden del día. No. Si algo del público dirá algo, ahora está tiempo. Sí, es que... ¿Tenés? Pues gracias a todos y buenas noches.